Bueno, pues trucada encesa i torna contra picats, o sigui que... Oh, senyor Pol, Què passa? Víctor! Estaves tirant ja sense nosaltres, eh? Què és això? Bueno, jo des de l'últim contrapicats us vaig dir 5 minuts i tornem-hi, i heu desaparegut. Jo porto I aquí t'has quedat tu fent totes les teves coses fins ara? 4 mesos amb aquesta trucada oberta. Estem aquí! Estàs dient que ha tornat Contrapicats, Jacint? O sigui, Contrapicats ha tornat. És realitat? És una realitat després de tots aquests mesos? Si torna Indiana Jones, per què no tornem nosaltres? Però què és això, Jacint? Perquè no estem en directe, no estem a Twitch? Què és això? És el futur. El futur és màquina d'escriure i vinils. Exacte. Una Olivetti i un tocadiscos. Per fi el meu. Per fi ha arribat el meu moment de triomfar. Va, estem tots tres, comencem. Bueno, doncs això, que, a veure, quan ets pare, sí, has d'acostumar-te a aixecar-te més aviat. Però ja abans, jo li deia a en Víctor, jo m'aixecava sempre aviat, a les 6, 6 i mitja, 7... Va, si ets una persona matinera, doncs això que t'emportes, però... Clar, és que si no ho ets, com és el meu cas... Ets un bon catalanet, eh? Clar, Jacint? tio, anar a dormir aviat... Truita francesa, sopar... Anava a dir, a quina hora te'n vas a dormir, saps? No, ahir vaig anar a dormir a les 2 i m'he aixecat a les 7. Jo us admiro, eh? El dia que sigueu pares, com diuen... Clar, és que penseu que estic rodejat de gent que no té feina, com jo, però és que a sobre no són pares, o sigui, no tenen lligams, no tenen unes rutines marcades. No, la veritat és que no. Jo ara molts dies al matí vaig a portar el meu nebot o la meva neboda al col·le per donar un cop de mà. Per dinar. No, d'hora. Però clar, és un dia i jo he dormit aquí, tranquil·lament, tota la nit del tirón, saps? El nen no m'ha estat despertant tota la nit, com pot ser el cas de ma germana o el meu cunyat, i després arribo jo allà, bueno, sí, ok, a les 9 al col·le i cap a casa, saps? I te'n tornes al llit? Perquè hi ha molta gent que ho fa això. No. El dia que els porto no torno al llit, tio. És que si no, ja terrible. O sigui, si tornés al llit igual m'aixecava a la 1 o a les 2 ja directe, Directament. Jo sóc molt dormilega, molt dormilega. Tu, Víctor? No, jo no sóc dormilega, o sigui, no ho he sigut mai. El que passa que convisc amb l'ansietat, i l'ansietat em fa que estigui molt cansat a la nit i que em costi dormir a la nit. Sabeu, avui he somiat amb el... Sabeu el nan aquest rus? Que surt a tot... El Hasbulla! Amb Hasbulla he somiat. Que anava a casa de la meva sogra i el pagaven per hores i es fotia... El cabron es fotia a dormir. I jo indignat perquè dic, t'estem pagant, cabron, o sigui, fes alguna cosa. Fes el pallasso! Fes el pallasso per mi! Jo estava amb el mòbil i dic, jo vull ser viral, o sigui, fes alguna cosa. Així que a saber què collons em passa a la meva vida ara mateix. Moltes coses, des que estic aquí a baix. Però bueno. Era el Hasbulla o era un nino a tamany real del Hasbulla? Un nino d'aquests teus, però a tamany real del Hasbulla? Era Hasbulla, sí. Sí, era Hasbulla. Això vol dir que miro massa TikTok. Sí. Sí, hòstia, jo m'ho estic notant molt últimament, tio. I a més em passa una cosa que és quan estic allà tot viciat, que dius, vale, sembla que t'hagis proposat arribar al final de tot de TikTok, es nota molt quan tinc gana, perquè de cop només m'apareixen TikToks de menjar. Es nota molt quan estic més en plan, jo què sé, que m'agrada el típic TikTok de curiositats i de no sé què, llavors comencen a sortir tot de TikToks de curiositats. És molt heavy a l'algoritme de TikTok, tio. Sí. A mi ara em surten moltes coses de preparar-me un setup nou. Perquè, clar, com he estat mirant xorrades, pues ara em surten... I de noies en biquini, també, no ens enganyis. I remenant el cul. I nenes remenant el cul, que sí. Està ple TikTok de nenes remenant el cul, I a en Jacint li surten només TikToks de Fast and Furious, perquè està viciadíssim. Sembla que hagi descobert el cinema amb Fast 10, el tio aquí. Clar, és que parlem d'això d'una pel·lícula, una desena entrega que resulta que abans d'estrenar ja diuen que, bueno, això al final tampoc és un final amb 3 parts. Bueno. Que això em sembla molt lacrat. Riu-te tu de Harry Potter... No, exacte, no és res que no hagi fet Harry Potter abans, O sigui... però va ser molt patillero el dia de la premiere. O el Hobbit, Bueno, que al final la cosa s'allarga. Que té sentit perquè la pel·lícula... està molt bé, no sé si l'heu vist ja. No. Jo no he anat al cinema des de fa bastant.
Jo últimament hi he anat bastant, veus? Però no, suposo que per aquesta m'esperaré a veure-la a casa, la Hòstia, veritat. doncs aquesta per veure Ho sé, l'atmosfera d'aquella i tal... ho sé, però és que Amb últimament m'has Atmosphere, fotut a que part. amb el joc, Sí, dius. com es diu la merda de... Sí, Amb Atmos, Dolby Atmos, Atmos. Atmos. No Atmosphere. Atmosphere. Amb No, el jo vaig gatekeeper allà, flipar, no? Realment, la qualitat del so, la imatge... A part de que, clar, si et foten temes a reggaeton, amb tia remenant el cul... Però han tornat a això, perquè Sí. des de la cinquena, No, sí, sisena... sempre hi ha hagut algun... No, Sí, no? però Sí. va anar decreixendo Sí. tot el tema el tuning, les carreres il·legals i les nenes movent el cul a ritme Carreres reggaeton. il·legals no han l'hem anat perdut, passant. perquè la vuitena ja començava així. No, és que Fast and Furious sense carreres il·legals, Bueno, no sé. van haver moltes entregues sense, eh? De fet, jo Collons. crec que quan va anar millor va ser quan van deixar de ser la quillada de carreres il·legals. De fet, jo sempre ho penso, eh? Pues jo Per ho vaig mi, deixar de mirar allà, tio. La pitjor pel·li de Fast and Furious, la pitjor, és la primera. A mi és una pel·li que em fa vergonya aliena. Hòstia, Sí, Però és dius, molt del tio? seu moment. Jacint, jo prefereixo la tercera i tot. La tercera No, és la millor. És que La és molt tercera és la bona la millor. tercera. No, La la tercera tercera és la millor amb diferència. tothom l'audio. No, la millor, Per mi sí. tots sabem que és la La cinquena. 2. Cinquena. És que jo tot el que va més enllà de la 3-4... No, mira, No m'ho he mamat gaire. el top són és les bones. cinquena, setena, Setena. desena, Ah, vale. Hòstia, I doncs l'he de veure. aquí ja ficaria empatada amb la desena Hobbs and Show. Bueno, sí, Hobbs and Show, jo la vaig veure sola al cine, me'n recordo. No hi havia ningú, perquè la vaig anar a veure en versió original. I, Clar, òbviament, els matisos. el públic de Fast and Furious, diguem que no gasta versió original. No. Tampoc gasta unes altres coses que no direm, perquè no volem que se'ns tirin a sobre. Escolta, que jo soc fan, però irredem de la saga, Però saps que Oh, jo perdó. em vaig enganxar a partir de la 4, estava a l'atur, i un dia vaig dir, vull entendre per què estan fent tantes pel·lis. Em vaig a posar cada dia una. I em vaig posar des de la primera fins la 4 i la cinquena l'estrenaven aquell any i la vaig anar a veure al cinema. I llavors em vaig anar enganxant i anava fent un resum per Twitter, quan utilitzava Twitter no només per fer spam. I era rotllo, mira, la 3 és com Karate Kid però amb cotxes. La segona, corrupció en Miami en cotxes. I llavors em vaig anar enganxant i vaig anar a veure la 5 al cinema, jo sol, perquè la meva dona no la portis a veure això, i me'n recordo que estava a Terrassa, em vaig asseure quasi a davant de tot perquè darrere tenia una horda de quillos, però quillos, O sigui, quillos de Terrassa. Tenies la família a darrere. Clar, I llavors, a partir d'allà em vaig enganxar. És que és la gràcia, o sigui, això va començar sent una saga quilla per quillos, que tu hi anaves perquè hi anava tothom, Però no et pensis que era tan... O sigui, sí era per quillos, però en aquell moment el tema del tuning i tal, a mi no m'han interessat els cotxes en ma vida i en aquell moment em molava. O sigui, que si jugaves al Need for Speed a la Play 2, que si... Estava molt de moda el tema del tuning i tal, no calia que fossis al màxim quillo, saps? O sigui, no feia falta que fossis Jordi Alba. Però l'etiqueta aquesta la va conservar i jo me'n recordo que el mateix que li va passar amb Víctor. Jo vaig anar a veure la tercera sol al cinema, però sol, perquè la gent era què fan aquí uns xinos, que m'està aplicant, jo vull veure en Vin Diesel, tal. Surt. Surt al el final. cameo final, Sí. el cameo final. Bueno, que aquesta desena, jo no us vull fer spoilers, però és Home, que no la apareixen facis. una mà de Tots. personatges que Tots. retornen, personatges nous que surten de sota les pedres. És un puto col·laborot, ja. Home, de fet, mira, me'n recordo que quan vaig fer la maratona aquesta de Fast and Furious vaig acabar amb una pel·li que no era Fast and Furious, però anava por ahí, que era Rompiendo las reglas, que és una pel·li superquilla d'arts marcials també, que surt l'Amber que és, bueno, heredera de Fast and Furious. O sigui, em vaig fotre un cicle quillo que, bueno... Bueno, Torque, l'heu vist? Sí, home, Quina? Torque, del el Joseph mateix Kahn. amb motos. Home, meravella. No, millor perquè Joseph Kahn se'n riu una mica a la seva manera. És Però... una meravella.
Bueno, i ja no us vull amargar més, però sabeu la història aquesta de la connexió entre Italian Job i Fast and Furious? Sí, jo sí que me la sé. Però explica-la. Pol, resulta que la cinquena de Fast and Furious és un guió adaptat que tenia que ser la seqüela d'Italian Job, val? Però el bo és que Vin Diesel va veure que el camí a seguir era Italian Job i qui comença a fitxar? Jason Statham d'Italian Job, Charlize Theron d'Italian Job. I jo tinc la teoria que a les últimes pel·lícules que no aparegui Edward Norton Oh, o estaria Mark bé. Wahlberg. Collons. Però és que... Italian Job és molt bona pel·li. Quantes bales queden? Una o dues? Queden dos, Queden 2 bales. 11 i 12. I Res. cameo final a la 12ena, que el gran dolent serà Sylvester Stallone. Hòstia, nen, Hòstia. però... M'hi Però llavors jugo- ja... llavors en aquesta saga només faltem nosaltres, ja. Vull dir, perquè ja ha sortit tot puto Cristo Déu. A veure, O una sigui, saga que té Helen Mirren com a personatge recurrent, o sigui, em sembla meravellós. Bueno, Aneu al cine a mirar-la perquè realment val molt... I com a conclusió, jo voldria destacar el tuit de Jacint després de sortir del cine, que acabava amb un "el cine s'ha creat per això". Sí. A partir d'aquí... O sigui, no pot ser un comentari més de puto flipat, Ja. aquest. S'ha creat per veure tios sortint disparats d'un cotxe caient en un altre i que no els hi passi El res. cinema és espectacle, i que sí. espectacle és Bueno. això. A veure, el cinema també és introspecció i és No. veure coses diferents. Sí, No. Jacint. No. No, el cinema no només és per veure blockbusters. No només, Vale, però s'ha modernet. fet per això. Per això la Ja pantalla és està. gegant. Si fos introspectiu, tu mires des de casa assegut allà amb A la un mòbil. cafè. en l'smartwatch. Perquè el cinema, pues, et fiques allà més a dins de la peli. Jo una peli com Alcarràs la veig millor a cinema que a casa, Sí. Perquè a t'hi casa- donen si mires a un mòbil. O Exacte. Boys Afraid la vaig anar a veure al cine i segurament a casa l'hagués parat 4 cops. I en el cine doncs, me la vaig fotre del tirón, evidentment. T'inventes els títols, no, Pol? Per què, no? Jo no sé quina és, No, O tiene miedo. Ah, vale. Ara sí, no? Això que és una pel·li indie? No, és l'última de l'Ari Aster. Sí. Ah, vale. La del Joaquin Phoenix. No, saps què? Sabeu que no he vist cap pel·li d'Ari Aster? Home, doncs Hòstia, nen, anava-les, tio. hòstia. Hereditary et molarà que flipes. És que Midsommar també, heu però donat- Hereditary... Heu donat tant la brasa, tant la Ja. xapa a Ari Aster que l'he agafat mania. No, I no. encara i sense veure res. Ara eres O sigui- tu el cinèfil de... El cine també és introspecció. Sí. Vés a veure Me cago en dent alguna d'aquestes dues pel·lis. No, la primera, o sigui, vaig anar Hereditary amb és tot el boníssima. hype i dic, és impossible que compleixi amb el hype. I és que el va follar el hype. Es va Tal follar el qual. hype, és el doble. Jo, de bo. mira, Hereditary la vaig veure aquí a casa i és de les poques pel·lícules que he vist així de por sol a casa i que realment se m'ha fotut els pèls de punta de dir me cago en Déu, Walt, vine aquí, t'abraço i acabem-la junts perquè m'estic cagant una mica, saps? Nivell It Follows, o sigui... Jo És- i Follows és- la vaig veure a Sitges, sí. Et fica el pèl de punta. No sé allò que dir... un susto d'un... Com es diu allò? Scary Jam? No, Jam Scare? Jam Sí, Scare. jumpscare. Se li diu fora. susto a tota la Susto. vida. Re, però de cop, lo típic, pla, que de cop veus al fons una càrrega, no sé què dius, i t'estremeixes de la baixa, saps? O sigui, jo de debò que te la recomano molt. Crec que ara mateix només està a Filmin. Filmin o Filmin i Movistar. A Filmin segur. Jo només espero que no estigui a Disney Plus perquè en qualsevol moment pot desaparèixer. Explica Ah, això, t'has ratllat Víctor, per que és Willow, boníssim. Què Sí, està que passant això és algo que no sé si us heu Parlem-ne, preparat. parlem-ne. Parlem-ne, que és a partir d'ara Disney no només cancela sèries, sinó l'esborra de la seva plataforma. Però hi ha sèries com Willow que només tenen 6 mesos, Ja. 6 mesos, i les han fet desaparèixer. O La Búsqueda o unes altres sèries. Però és que hi ha com un... Crec que el llistat és més de 50 pel·lis, entre pel·lis i sèries, que ha fet que farà desaparèixer. Llavors, És què heavy. passa? S'està parlant molt de per què, no? Al principi es deia que era per tema fiscal. El tema fiscal, com... Bueno, sempre es No. diu de... Quan les altres plataformes també ho han fet i tal, és com el que sempre es comenta. En realitat, en aquest cas, el guionista de Willow ha explicat, un dels guionistes, que és perquè així no han de pagar royalties als guionistes i actors de les sèries.
perquè si per cada reproducció han de pagar royalties. I d'aquesta manera Però s'estalvien no fent. borris Willow, on borra Los Simpsons, saps què et vull dir? Clar, Però, clar, fins a quanta pasta t'estàs estalviant? Perquè si tampoc l'està veient molta gent, perquè ha sigut, ho podem dir, jo crec que ha sigut un fracàs, o sigui, no sé. A veure, que al final és un tema de pasta, és per no pagar. O sigui un tema el que sigui. Al final, la cosa és, com la IP és de Disney, no la pot recuperar cap plataforma, o sigui, no pot... no és com les coses de, jo què sé, d'HBO, que van a una altra plataforma, no? En aquest cas, com és de Disney i tota la llicència i les IPs són d'ells, fan el que volen. Hòstia, però això, sí, no poden venir ni comprar-te-la perquè, per exemple, HBO en va treure unes quantes, entre elles Westworld, i es deia, hòstia, a veure quina plataforma pesca Westworld. No poden perquè això és tot de Disney. I Willow és com el cas més flagrant o el que, jo què sé, és el que s'utilitza per fer els titulars de les notícies. Però és que si mires més enllà, hi ha la sèrie dels Mighty Ducks, va fora, vale, la van cancel·lar, però és que se la carreguen i la segona temporada crec que té 2 mesos. Se'n va la sèrie d'ahir, L'último hombre, fora. Pistol, la sèrie del Danny Boyle sobre els Sex Pistols, era horrible, Bueno, que hi ha alguns gurus de Twitter que diuen que és el millor biòpic que s'ha fet mai. Jo la vaig agafar amb moltes ganes, tio, i vaig durar com 3 capítols, si no et dic 2 i mig. No l'he vista. Però, per exemple, hi ha una pel·li que ara s'està movent molt per xarxes perquè la gent la vegi abans que la treguin, que és The Princess, que és aquesta espècie de raid medieval amb la Joy King de protagonista, que la gent diu que la vegi abans que la treguin, no? I és una de... perquè la treuen que, em sembla que, si no és avui, és aquesta setmana, va tot fora. Sí, anava a dir, deu ser com a molt que s'acabi el mes o així, no? Vull dir... Sí, abans que s'acabi el mes va tot fora. Stargirl se la carreguen, Artemis Fowl del Kenneth Branagh va fora, no m'estranya també. Jo què sé, se'n van molts documentals d'aquests de Wakanda Forever... Però, Víctor, la pregunta és, tot això en els contractes no està estipulat? De mínim té que estar tant temps a la plataforma... Jo crec que no. Jo crec que... O sí, ja s'ha complert, saps? Però això és un tema el rotllo aquest de Disney, no? Plataforma nova, no? Mira, ara us faré... Atents a la comparació que us faré ara, perquè us volarà una mica el cap. És una mica com el que li ha passat a Trickey amb Eufòria, que el que ara està queixant-se és que quan va signar un contracte era per un primer programa, per un programa nou, i s'ha donat compte que ara tots els bolos que fa, la meitat dels bolos se'ls emporta la cadena o la productora. Sí, però durant un temps limitat, no? O sigui, el primer any o alguna cosa així, o la primera gira. Jo crec que amb Disney Plus va passar una mica això. Com era una plataforma nova, segurament van signar contractes pensant que tot seria com Netflix i HBO, i, amigos, Disney li agrada els calarets. I al final Disney fa i desfà com vol. I això és el que sembla que passarà. Sí que hi ha molt moviment per xarxes i crec que s'han salvat un parell de coses, no? Hi havia crec que era un documental que es deia... A veure, deixa'm... És que no me'n recordo molt bé de qui era d'un personatge popular, Howard, que es va morir fa poc, l'actor o el protagonista o alguna cosa així, i han volgut rescatar-lo, igual que el documental de Wakanda Forever. Que han dit, bueno, no el traurem. El que m'estranya és el que està passant amb Willow, però ja et dic que els guionistes ja han dit que una de les raons de la vaga és aquesta, de que els royalties no estan cobrant el que els agradaria o el que van acordar. I si a sobre que no és res de l'altre món, treuen les sèries perquè no els cobris, no sé, és que no sé... És fort, Aquí jo crec que també hi ha alguna altra cosa que segurament ens estem perdent, perquè... Però bueno, sigui com sigui, a mi, per tancar una mica el tema, el que em crida molt l'atenció és que al principi era com, buah, Netflix, que ho cancela tot el no sé què. Collons, totes estan seguint el mateix.
i crec que té a veure amb el pedazo de boom que va haver-hi de les plataformes de streaming fa 5, 6, 7 anys. S'han cregut els reis del món, s'han cregut que això sempre aniria cap amunt i jo crec que ara totes s'estan trobant en problemes, sigui perquè ara ja ha passat un temps després de la pandèmia i comencen a sortir merdes, perquè han canviat la manera de produir, de tal i no sé què, perquè ara ja fa doncs això, 6-7 anys que estan les plataformes implementades a les nostres vides. I primer va ser Netflix, després va ser HBO, ara Disney, i van caient totes. Sí, Van és caient la guerra de totes. plataformes que es diu, no? Sempre es deia que ara mateix hi ha una guerra de plataformes i aquestes són les conseqüències. Mira, el del Howard que us deia és el documental de Howard Ashman, que és el compositor el compositor que estava junt a Alan Menken a les pel·lis més importants de Disney Vale, sí, d'animació, que és La Sirenita, Aladí, La Bella i la Bèstia, que va morir el 91. Llavors, amb tot això de que la nova Sirenita han volgut mantenir o ha hagut un moviment per mantenir aquest documental que és un homenatge a aquest compositor. O sigui... Nice, per cert, es va estrenar fa res Guardianes de la Galàxia 3. Oh, no sé no. si l'heu vist o què, si en voleu No. parlar. Ni ganes. O sigui, La vaig anar a veure al cine i jo tampoc és que sigui molt, molt, molt fan i va estar entretinguda, que no la pretens veure, Víctor. La veuré quan la posin a Disney+. Pues no queda gaire, perquè les acaben posant al cap d'un mes. O sigui, Sí, ara de fa fet. res van ficar la d'Ant-Man. Aquesta és la que vaig veure, aquesta setmana passada i no em va agradar gens. O sigui, gens. I mira que a mi m'agrada el personatge, sempre, jo què sé, m'ho he passat bé, però jo no sé, Pol, tu que has vist els Guardianes al cinema, però estic fart dels efectes especials de les pel·lis de Marvel. O sigui, estic fart de veure els cromes. O sigui, prou ja. És que això és el tema, no? Perquè és que hi ha hagut com una... Potser des d'Endgame hi ha hagut com un bajón, no sé si és perquè hi ha hagut moltíssimes produccions, és un tema que es parla bastant i que inclús han sortit productores o, diguem-ne, companyies de VFX queixant-se de que al final els problemes que tenen és de temps, que els hi donen molt poc temps, que tot ha de ser dins d'uns marges molt curts i molt concrets i que al final fan el que poden. Bueno, però aquí hi ha pel que he llegit, perquè és un tema que m'interessa bastant, hi ha gent, i fins i tot hi ha les dues teories juntes, hi ha gent que diu que és falta de temps i hi ha la teoria que nosaltres som un públic més gran, que el tipus d'efectes digitals que tolerem és diferent als nanos joves, que els nanos joves estan acostumats a veure efectes digitals cantons, que no siguin... Però per què ho dius? Per la pantalla verda del TikTok? No, però en general els videojocs, com estan plasmats, és canton, saps que allò és fals. I que ja estan tan acostumats que per ells, com que ja saben que és fals, que no importa que es vegi fals, perquè és fals. O sigui, llavors m'estàs dient que un xaval de 16 anys veu el rei Escorpión i diu, puta mare. No. Quan allò és la cantada més heavy, saps? Pues a mi m'agrada. És al revés. Els joves, igual que quan tu veus una pel·lícula que no, diguem-ne, no és de la teva quinta, no és de la teva època, el que sigui, i ho veus absolutament tot i tot et sembla falsíssim, jo crec que passa el mateix. O sigui... No ho sé. Jo crec que ja no és pels joves o la nostra manera de veure, perquè nosaltres, Jacint, hem crescut amb els efectes digitals des de l'inici. Des de zero. Exacte. I, per exemple, tu veus ara, jo què sé, Jumanji i pots veure aquells micos que són terribles, però bueno, encara... Jo enrilava, de petit amb els micos aquests. O amb Spider-Man, la primera, la del Raimi, que veus el Nino. Veus el Nino. El Nino en 3D bastant cutre. Pues que encara el veus. És una mica una salxitxa penjada. Però saps què passa, tio? Que a mi em va semblar, amb Quantumania, que els efectes com el Mandalorian estan millor fets que... És que acaba d'entrar el meu gos, aquí. El míster. Sí, acaba d'entrar Aslan per aquí. Em dóna la impressió de que els efectes de Quantumania estan més mal fets que el Mandalorian. Però per què? Perquè també n'hi ha més. Exacte. Perquè el Mandalorian, que ho graven al cub aquest tan innovador de la ILM i tot això, i hi ha molts efectes plàstics, doncs, hòstia, aquí ja ni ho intenten, tio. Aquí és
vinga, anem a gravar tot en un fons verd, a Sí, prendre pel cul, i t'ho juro, hi ha planos que jo és que crec que no estan ni ben il·luminats. És que semblen enganxines. Em va semblar terrible. Però al final, o sigui, els hi resulta molt, molt millor gravar-ho tot en croma per un tema de... Qui paga mana? Qui paga? Producció. Ai, producció... sí, el productor ejecutivo. La rata aquella, el senyor Productor Mickey. ejecutivo. Hola, traigo los billetes. Exacte. I surt en Mickey allà i diu la seva. Si tu, encara que gravis una escena que és entre 4 parets, una habitació, et surt molt millor gravar-ho en un cub verd. I després, un cop gravat, el productor diu, no, és que mira, en comptes d'una habitació, una habitació tancada, vull que hi hagi 2 finestres. Doncs les poses en postpo i a prendre pel sac. I ja està. I al final és per això. I com quedi millor, quedi pitjor, quedi millor il·luminat o quedi pitjor il·luminat, els hi sona una mica la castanya, la veritat. No ho sé, però... tenir aquest poder de decisió posterior per fer els canvis que els hi doni la gana i més companyies com Marvel que en qualsevol moment passen coses de hosti, aquesta pel·li s'estrena abans però havia de sortir després perquè si no no lliga amb la trama principal i llavors clar, que hem de fer que aquesta habitació tingui 2 finestres. Doncs com que ho vam gravar en un cub verd, posem les 2 finestres i a prendre pel sac, saps? O sigui... Però als Guardianes es nota tot això? Els Guardianes 3 o no, Pol? A veure, segueix una mica amb la línia dels VFX últimament de Marvel, però disfrutable. Sí que és veritat que moltes vegades amb el que més es nota és, depèn d'on està en la il·luminació, com insereixen el personatge i que en el fons és que no acaba de quadrar, no? Allò que et salta una mica l'alarma. Però jo en cap moment vaig estar fixant-me amb això i que igual també anava jo intentant m'enterar una mica de tot perquè no me'n recordava molt bé de les 2 anteriors i no havia vist l'especial de Nadal, que de fet el vaig veure ahir la nit. I no, jo molt disfrutable, crec que li dona un bon tancament, és maca, és emotiva i dona totes aquestes, quasi l'amistat i tal. Però que plores molt bé, tant, és que superguai. tothom està dient és que vaig plorar perquè Sí. maltractament... A veure, mira, t'haig de dir una cosa, plorar no, però sí que, per exemple, si tens una mascota o el que sigui, hòstia, et tocarà molt heavy, perquè es fica molt com a protagonista el Rocket i tota la seva problemàtica i tot el seu origen, i es veuen imatges i es veuen situacions de maltracte animal, etc que... No la vull veure, hòstia, sí, tio, jo vaig sortir del cine en plan vull anar a casa i fer-li un petó al gat, saps? O sigui, tal qual. Si maltracten animals no ho vull veure, jo. Sí, pues el passat d'en Rocket és fortot, Aquest passat que s'ha inventat James Gunn, perquè als còmics no és així, No ho sé jo això, i era una cosa de les que em volia parlar, perquè jo de còmics de Marvel no llegeix ni un, i m'agrada sempre també fer una mica la comparativa en com són els còmics i com acaben sent després les pel·lícules. Els Guardians de la sembla molt Galàxia... interessant, aquest arc. Els Guardians de la Galàxia de la peli no tenen absolutament res a veure amb els còmics. O sigui, són els Guardians de la Galàxia de James Gunn. De que m'ho invento jo i m'ho faig i m'ho desfaig com jo vull. Per això jo també li tinc una mica de reticència. Hòstia, no sé. A mi m'ha agradat i crec que li ha donat un bon final i... Bueno, no, això m'ho guardo, igual seria. Queda clar que és qui s'acaba tot o és allò... És final dels Guardians de la Galàxia, tal com els coneixem. És que no vull fer spoilers. Què? Fem spoilers? Gent, tireu 30 segons endavant. No? Que jo la vull veure. Vale, doncs spoilers. Sí, és un tancament definitiu als Guardians de la Galàxia d'aquestes 3 pel·lis. Ara, si després volguessin estirar algun d'això, bueno, aquestes companyies sempre es guarden aquests filets per estirar, que no se sap mai si els faran servir o no, però algun filet hi ha per estirar, sí. I bueno, és que no vull fer spoilers, no vull dir res més. Deixem ja els putos Guardianes i parlem del que serà un blockbuster, però un blockbuster com ha de ser, de puta merda, que és la nova Indiana Jones, que sembla que l'han estrenat a Cannes i que jo us dic que si hem parlat d'efectes digitals xusqueros, aquesta serà el pitjor que hem vist mai. Jo he llegit crítiques de tot. Jo he llegit crítiques de merda, bàsicament. Jo no. Jo, per exemple, l'Àngel Sala va dir que és... Àngel Sala, el seu barem, sabem que és molt... Bueno, jo m'enfio una mica d'ell. Una mica sí, amb orientals m'enfio. Amb les altres ja... I tinc una mica de fe. Jo tinc fe en Indiana Jones. Jo tinc fe. Sabem que no serà les primeres, però esperem que sigui millor que la quarta.
Si és millor que la calavera de cristal, la calavera de vidre, doncs jo per mi bé. Però... Hòstia, no sé, jo ets de dir que tampoc, vull dir, són les típiques pel·lis que clar que he vist, però potser només he vist una vegada i fa 1000 anys. I... No et És que toca la a tu, bona és la mòmia. Tu estàs dient la mòmia de Brendan Fraser? La 2. Evidentment que la bona és la mòmia. La bona és la O sigui, mòmia. A mi la m'ha passat mòmia amb la dos. dona. No, la mòmia 2. I la mòmia 3, si vols, també. Allà, a Ah, Xina. l'Àngel Lee, és bona aquella, eh? Sí, no té cap puto sentit. Però sí que és veritat que crec que són pel·lis, tio, ja que s'estan fent... O sigui, ha arribat un punt que dius per què es fa aquest Indiana Jones? Per què es fa... No sé, jo crec que si ni els fans era algo que busquessin, que demanaven, que necessitessin, que el que sigui, ja te la poses a fer i com que tampoc tens uns motius de pes, no tens una història de pes a explicar, no tens res... Acaba sortint un xurro, tio. Ha saltat Spielberg, ha saltat Lucas, només queda Harrison Ford, el director James Mangold, que és un director per mi horrible, no m'agrada el que fa aquest senyor. No està mal. No m'agrada. La seva manera de narrar em fica molt nerviós. No m'agrada gens. Vol ser clàssic amb un toc modern i no ho sap encaixar. Mai n'ha sapigut. A mi no em desagrada que sigui James Mangold i, bueno, està Spielberg i Lucas produint i Lucas mirant de prop. No ho sé, a veure, per què es fa? Clarament, perquè necessita Disney té franquícies, les està explotant i aquesta és una de les fortes. Willow no ha funcionat, però ara Indiana Jones, si funciona, podran fer spin-offs, podran fer sèries i podran fer un grapat de coses. Jo més? O sigui, de debò? Clar, Disney és l'únic que té No, ja, però si és l'únic que sap fer, i a vegades ho fa bé, però és com... No podem esperar que surti alguna cosa interessant quan no hi ha res a explicar. No sé, a veure, sí que és veritat que també la gran majoria de les crítiques van pel tema dels efectes especials i tal. Llavors és com, bueno, ok, doncs, igual els efectes especials no són la gran cosa, però igual el guió està bé o està ben executat. No ho sé, s'haurà de veure. Veurem, tindrem que esperar al final. Jo crec que el gran problema és que no tinguis realment res a explicar, que t'hagis d'inventar alguna cosa per poder fer una pel·li de puto Indiana Jones. Jo sabeu com acaba, no? Posa fi. És que jo he llegit com acaba i s'entén perquè han fet la pel·lícula. No, home, jo no ho he vist, però jo no he llegit com acaba. A veure, no sé si vull que em diguis com acaba. No, jo tampoc. Perquè la vull veure. A més, amb doblatge en català, gent, als cinemes amb doblatge en català. Em semblava que anaves a dir en català canvia al final. En català és diferent. Apareix Jordi Pujol i diu, benvinguts a les vine. Apareix Jordi Pujol i algú diu que no és Han Solo, que és l'Indiana Jones. A veure, jo suposo que el que volen fer és donar-li un final al personatge i donar-li un relleu. I després que volen seguir amb la Phoebe Waller-Bridge. Sí, no hi ha protagonista... Per què no? Bueno, ja està bé, els vells que jubilin i que donin pas a noves generacions i voldran fer una nova Indiana Jones. A mi em sembla de puta mare. Això sí, que li donin un final a l'alçada a Indiana Jones. Jo també he de dir que mira que a mi m'agrada molt la nostàlgia i m'agraden molt les pel·lis dels 80 i no sóc mega fan d'Indiana Jones. O sigui, no m'encanten. No... Fa molt que no em veig la trilogia original i poder la que més m'agrada és la tercera, O sigui... Home, com a pel·lícules te poden agradar o no, però són disfrutones. Són disfrutones. Sí, són molt bones, però no és el meu gènere preferit. Entenc el que diu el Víctor perquè em sento una mica igual, que és que això, quan les he vist m'han agradat i tal, no me n'he fet com fan ni res, primer perquè per generació que no em toca, em podria haver passat igualment i no em va passar, però sí que és veritat que les pel·lícules són disfrutones i estan guais. O sigui, segurament el típic dia tonto que... Bueno, no em poso mai la tele ni faig zapping ni el que sigui, però si em passés i me la trobés probablement la deixaria una estona o inclús potser l'acabaria, depèn del que hagi de fer. Saps? Vull dir, és d'aquestes típiques pel·lis que saps que passaràs l'estona i que estarà guai. Saps? O sigui... Veurem, ja et dic, a finals de juny s'estrena i veurem. Però sí que s'estrena abans, parlant de Disney. Sí, seguim. La Sireneta, que s'estrena, de fet, aquest divendres.
I jo he llegit crítiques que diuen que és la millor adaptació d'imatge real d'una pel·li de Disney. Però és que això ho no llegeixo tenien de el llistó totes. molt alt. Això ho llegeixo de totes. Tampoc és que tinguin el llistó massa alt, saps? Vull dir, és I algo diuen que fàcilment superable. l'actriu està perfecta com a Sireneta, com a Ariel. Jo, des d'aquí, ho he dit molts cops, jo no l'aniré a veure perquè des del Rei Lleó ja vaig dir que mai més vaig a veure una adaptació a imatge real de Disney. Al cine potser no, però veure-la igual te la mires o no, quan estigui a casa? No? No. Hòstia, pues... A veure, no et diré que siguin bones, però a mi, per exemple, sí, el Rei Lleó és un... Bueno, deixem-ho. Però, per exemple... Però és que no és, com a pel·lícula no és dolenta, el que passa és que el nostre referent és un altre, poc com a pel·li. No, tio, clar que ho és, perquè, per exemple... Jo no la trobo gens dolenta. És una pel·li molt ben feta, que té molt de sentit i que està ben feta. És que què més li demanes? És molt dolenta. És un documental, tio, de diumenge a la tarda. National Geographic, avorrit, amb una història que ja et saps, amb uns personatges que no hi entres. Per què? Perquè tens un no altre són expressius, tio. És que necessites una mica d'expressivitat, no? A mi un Pumba superrealista, però que no em faci ni puta gràcia, doncs a mi el Pumba m'ha de fer gràcia, tio. Però perquè tens un altre referent, però si l'haguessis vist de zero, aquesta pel·li t'hauria molat. Jacint, prefereixo Napoleón el perrito aventurero que aquesta pel·lícula. Mira què et dic, Però, per exemple, després mires a Aladdin i té les seves coses, tio. Té les seves coses. I mira que Aladdin és la meva pel·li de Disney per excel·lència quan era petit. L'imatge real em va fer vergonya aliena. Doncs jo crec que és bastant millor que, per exemple, el Rei Lleó. Perquè el Rei Lleó no té ànima, no té res. És un puto documental de lleons. Avorrit. I ja està. Saps? O sigui... A mi em va semblar horrible. Però és que Aladdin em va fer vergonya aliena. L'única que tolero vaig tolerar, va ser La Bella i la Bèstia, perquè Emma Watson... Anava a dir, perquè surt l'Emma Watson. Ho clavava. No, i a més estava guai. I el Libro de la Selva no està mal. Però també ho dic que la vaig veure en un avió i no tenia més alternativa, llavors li poses més ganes. A veure, no podem amagar la veritat. L'única adaptació bona de dibuixos a imatge real que hem tingut, i ho dic sincerament, Bola de drac. La més intel·ligent de pel·lícules de Disney, per mi, 101 Dàlmates. Que la trobo sensacional com a pel·lícula. Sí, clar, és diferent, però era... És que era una altra època, també, no s'estava buscant el que es busca ara. Exacte. Sí, va ser, tenim una història potent, la podem portar a imatge real perquè hi arriben els efectes digitals, tenim una dolenta com Glenn Close, clar, és que és bona. És que es va fer 101 Dàlmates i 102 Dàlmates, també, amb live action. I després també t'haig de dir que no entraria dins el mateix sac perquè no adapta directament la peli, però Cruella, que és d'aquests live actions més actuals, és de les millors cosetes que han sortit. Per què? Perquè és original, tio. Perquè és original, perquè agafen un villà amb una personalitat guapíssima, li donen un passat guai amb una pel·lícula visualment molt actual. I perquè té un bon director darrere, perquè té el director de Yotonya, i això fa molt. Però tots els directors que ha agafat per live action no n'hi ha ni un que sigui un pelacanyes, Ni un. Sí, perquè Jon Favreau crec que fa el Rei Lleó, no? Jon Favreau, Guy Ritchie, com es diu el de La Bella i la Bèstia? Hòstia, no sé. El David Lowery és? O un d'aquests? No, David Lowery fa Pedro i el Dragón Elliot. Billy Connor, o com es diu? Una cosa així. Bill Condon. Clar, és que els directors que agafa Disney tampoc són merda. No poden ser pel·lícules horribles, perquè no ho són. Veurem aquesta Sireneta, perquè aquí tenim a Rob Marshall, de director, que, hòstia, és un tio que coneix el musical, és bon director també. Bueno, Memòries d'una queixa és una mica... En té unes quantes de fallides, aquest senyor. A mi, mira, a mi de Mary Poppins 2 em va agradar, he de dir-ho. No em va semblar. Into the Woods m'agrada també, que és d'aquest director. Hòstia, no funciona, tio. A mi em va agradar Into the Woods. Chicago a mi em sembla una bona pel·li. Però ja et dic, veurem el que ha fet aquí.
però ja he vist el maquillatge de la Melissa McCarthy i em sembla terrible i, bueno, jo el que no perdono és que el cranc i el peix siguin simplement un cranc i un peix real. Gràcies. És que és amb el que volia acabar. O sigui, és el que volia comentar. Tal qual, tal qual. Jo crec que el problema que tinc amb els live action i tal són Sebastián, Flounder, Pumba, Timón... No, tio, no. O sigui, no. De forma realista no et donen el que la pel·li demana, el que els personatges demanen i el que els Però personatges tu com ho necessiten. adaptaries, aquests personatges? Els trauries directament o els faries que fossin més caricatura? No, perquè què passa quan els treus directament? Mulan. Que no surt en tota la pel·li el drac, com es deia el dragonet aquell, tio? Mushu. El Mushu, tio. I dius, tampoc. No ho sé, no sé com ho faria perquè no soc director i no cobro milions, paga-me'ls i llavors ja prendré una decisió a veure com ho faig, però és que no quadra, no. Jo els respectaria, jo els faria tal qual el disseny, fet en 3D. Ja, però després et treu de la pel·lícula, tot realista, i veure un cranc que té els ulls com O no. pilotes de Clar, tenis... és que hauria d'haver-hi no. com un Sí. com no sé, anar més equilibrats No, amb el tio, tema seria de com- molt com- realista o... Un tio disfressat. Perquè No. també, si veieu el Sebastián de la Sireneta, sí, és molt realista, però també al final té com uns ulls allà... No sé, saps? També és com raro. O sigui, no és del tot 100%... Al final això és una adaptació d'una pel·lícula de Disney. Pues tu Val. ja saps que aquesta pel·lícula té un llenguatge propi, té uns personatges amb uns dissenys propis. Hòstia, fes els humans i els bitxos els fas com de dibuixos animats i ja està, com la pel·li aquella de Rocky Bullwinkle o les dels Looney Tunes o Space Jam. Hòstia, una barreja i és el llenguatge que de Disney, o sigui, no estàs fent una adaptació fidedigna del conte. Ja està, jo crec que és el millor que es pot fer, però... Jo és que no ho Però bueno. adaptaria directament. Bueno, O sigui, És que, o és que agafes aquesta el és conte l'altra. original i comences de zero, que no ho veig Aquesta és malament. l'altra. Bueno, això, bueno, saps que no pot acabar com el conte, però bueno. Bueno, per què no? O sigui... Per què no? Hòstia, Disney pot. Si Però al algú final això Disney és no ho una fa. manera de... A veure, nosaltres ho veiem allà una mica com boomers, però sempre expliquen que el que està fent Disney bàsicament és actualitzar els clàssics per les noves generacions. pot. O sigui, poder... que jo ho veig difícil amb Disney+, però no han vist les pel·lis clàssiques d'animació i ara s'enganxen noves generacions amb aquests live actions. El Rei Lleó va donar molta pasta, però moltíssima pasta. Coi, és la pel·li més taquillera. No, més taquillera no, que es van gastar més pasta. I Bueno, més taquillera D'aquell any pot ser. deu estar en el sí. top 5 o el que sigui. Tu la veuràs, Jacint, en La Sireneta amb la teva filla o no? És que la Sirenita a la meva filla no li agrada la pel·lícula. No. És que és molt com el pare, eh? A ella li agrada la de Fàstics. Aladdin, a Hércules A la i digues. El Emperador y sus locuras, que li encanta. Oh, és boníssima, tio. Emperador i sus locuras té una història que algun Sí. dia en parlarem, Sí, hi ha documental i tot, no? Sí, algun dia en parlarem o... Però història de què? De darrere Sí, com es va fer? Sí, de que la dona de Sting va fer un documental i tot, O sigui, té una bona història, una bona intrahistòria, més que la peli, una intrahistòria darrere que fliparíeu. Pues cliffhanger aquí, Deixeu un comentari, un like, on sigueu que ens estigueu escoltant i així sabrem que voleu que us portem aquesta història. Per cert, nois, tinc una llista de totes les pel·lícules que s'han d'estrenar de més o menys ara, que estem a mitjans finals de maig fins a finals d'any. Anem a veure si en teniu ganes, si no, si creieu que es fotrà una hòstia, si creieu que serà un èxit o a veure què passa. Vale? Fins ara s'han estrenat ja, d'aquestes així més esperadetes, se n'han estrenat ja els Guardians 3, que ara n'hem parlat, Fastix, que també n'hem parlat, La Sireneta, que s'estrena aquesta setmana, que ja n'hem parlat, i d'aquí poquet, exactament el dia 9 de juny, s'estrena Transformers, El despertar de les bèsties. A favor, absolutament. Jacint, a favor? Jo en contra.
Estic cansat de Transformers i, a més, no segueix la línia de Bumblebee, així que fora. I punxarà, punxarà, però a favor. Es fotrà una hòstia, vamos. Jo haig de dir en contra, també, En contra, perquè no m'han tirat mai aquestes pel·lis de Transformers, no m'han cridat mai en absolut. La següent, bueno, aquesta tinc moltes ganes. Spider-Man creuant el multivers, el dia 16 de juny, la segona part, que fins i tot n'hi haurà una tercera, d'aquest Spider-Man un nou univers. Jacint. Horrible. Funcionarà en taquilla, però horrible. La primera em va semblar la decepció d'aquell any. Mare meva. Víctor. Jo li tinc moltes ganes, crec que no m'agradarà i, ojo, que crec que es fotrà una hòstia descomunal. Descomunal no sé, però... Perquè el poc que he vist crec que s'han complicat massa la vida. Mira que et dic, i això de que no acabi, de que sigui per tu, sí. Això no li passarà factura, segur. Jo vaig amb un hype increïble, li tinc moltes ganes, la primera em va flipar, tinc moltíssimes ganes de veure aquesta segona, també la primera en doblatge en català, aquesta segona també s'estrena en doblatge en català. Passem a la següent. Flash, amb tots els problemes que han tingut, la famosíssima Flash que s'hauria d'haver estrenat fa 27.000 anys, i que arribarà el dia 23 de juny de 2023. Jacint. Serà una molt bona pel·lícula, no funcionarà tant com s'espera i ja està, i li tinc ganes, moltes. Víctor? El dia de l'estrena ja estaré, perquè em moro de ganes de veure-la i crec que ho patarà. Jo crec que amb taquilla ho rebentarà bastant, però que hi haurà alguna cosa de la pel·li que no acabarà de funcionar. Masses problemes han tingut pel mig, masses històries, massa reconstrucció, final d'anterior fase, bla, bla, bla. Jo crec que farà molta pasta, però que no serà ni gaire recordada ni gaire elevada. Clar, és que tampoc porta enlloc, o sigui, no crec que... Exacte. Que la gent... Dona igual, però faran pasta. És la pel·li que de DC que més ganes té de veure la gent des de fa temps. Sí, això sí. Ja només per a l'efecte Keaton, Michael Keaton, exacte. La pel·li ho patarà. Jo si d'alguna cosa tinc ganes, sobretot, és això, de veure Michael Keaton fent de Ben Affleck, tio. A mi Ben Affleck no em porta una miqueta menys, la veritat. Em porta una mica menys. Va, passem a la següent. Hòstia, també, molt interessant. Propera pel·lícula de Wes Anderson, Asteroid City, amb un cast de la vidíssima, s'estrena el 23 de juny. Com ho veieu? Com ho veieu? A veure, com totes les de Wes Anderson, estarà bé la pel·lícula, però és que jo començo a estar molt cansat de que sigui sempre exactament el mateix, que no arrisqui gens, tio. I em cansa, I mira que m'agrada. Jo a tope, jo sóc molt fan de Wes Anderson, així que aquesta aniré a veure al cinema també el dia de l'estrena, si puc, a tope. I com sempre li anirà bé i la tindreu en un mes a Disney+. Però aneu-la a veure al cinema. Tal qual. Sí, jo crec que... Jo per mi també és un sí. També tinc ganes d'anar-la a veure al cine. És d'aquelles pel·lis que dèiem abans, no? Que segurament no té ni molts efectes especials, ni molta acció, ni res, però que mola veure-la al cine. A més, tots sabem de la fotografia de les pel·lis de Wes Anderson i en aquest cas també el color serà importantíssim i té molt bona pinta. I veure-la al cine jo crec que serà un encert. Jo li dono un sí com una catedral. I passem a la següent. A veure... Bueno, n'hem parlat també, Indiana Jones 5, ja tenim un espai en aquest programa. Hòstia! Una altra pel·lícula que s'estrenarà en català, també estem parlant de Disney, 14 de juliol, Elemental, la nova pel·lícula de Pixar. Jacint, per no perdre l'ordre. Un no rotund com tot el que està sortint d'animació d'aquesta casa. Jo tinc ganes de veure-la, però ja es vaticina de que serà la pitjor estrena de Pixar per sota de Lightyear. O sigui, es pronostica que es fotrà una hòstia descomunal. Fot molta pinta. Veurem. Jo crec un altre cop que s'han complicat la vida i no sé si el públic vol veure això. Jo crec que no. Però o sigui, serà bona pel·li, Jo crec que serà bona pel·li, però ojo amb el que tenim aquí, Jo crec que, de fet, han fet el contrari que complicar-se la vida, que és ficar-se-la massa fàcil i fer una altra vegada el mateix,
I és que ho hem vist 300 milions de vegades, no arrisquen res, no arrisquen ni amb Però és que animació, Disney crec ni que amb té- història... Disney té la voluntat d'ensorrar Pixar. O sigui, Sí, estic d'acord, Jacint. Sí. Bueno, també et dic que l'última pel·lícula de Disney tampoc, o sigui, també es van fotre una hòstia i era Disney, que era Un món estrany. és Però que no no li van van donar saber promo. vendre. És No que li van donar promo per res, i em sembla que es va estrenar directe a plataformes. No, va anar a cinema. Sí, també va anar a però cine. cap de res ja va Doncs, saltar. exacte. Bueno, jo crec que per mi aquesta Elemental segurament la veuré, però per mi és un no. Per mi és un no. No em caldrà. Aquí això us interessa. Missió Impossible 7. També Hombre. s'estrenarà amb doblatge en català. La gran pel·lícula Jacint, què? d'aquest estiu, per damunt d'Indiana Jones, serà aquesta, i li tinc unes ganes absolutament boges. Una altra saga d'acció que m'encanta i que s'acaba, i aquí som fans del senyor Cruise fent de Ethan Hunt. Bueno, perdó, que s'acaba... passa una mica com amb Fast X, Exacte. És Missió Impossible 7, sentència mortal, per tu! Sí. Que... Víctor, què li dius a aquesta? Jo no Missió sóc molt Impossible? fan de Missió Impossible. No les he seguit totes, de fet, crec que em queden algunes per veure i tot, així que no sé. No crec que vagi a veure al cinema, a no ser que em posi al dia. I si em poso al dia i Uf, de veure 6 I- pel·lis, i vaig a veure, crec que em vaig quedar a la 4 o a la 5. Si em poso al dia i mentre la flipamenta, l'alta flipamenta d'en Jacint, l'aniré a veure. Si no, doncs bueno, que li vagi molt bé. A tot el que faci Tom Cruise, que li vagi de puta mare. Endavant. No, jo la veritat és que ni fu ni fa, segurament la veuré. Ara mateix no et sé dir si em picarà per anar al cine o esperar que surti, la veritat, tant més. Però si té vibes, i si té les mateixes vibes que Top Gun, endavant. O sigui, renaixement de Tom Cruise, que dongui uns últims anys bons fins que es foti una hòstia gravant una pel·li i es mati, i ja et dic, ni fu ni fa, però segurament l'acabaré veient, perquè al final una pel·li d'acció així un dia tonto i tal, te l'acabes veient sempre. I això és el que crec que busca, també, aquesta Missió Impossible. Què més? Hosti, sí, que això portarà cua. Barbie. Jacint. Sí que s'ha una merda amb ínfoles, però molt a favor. Molt a favor, i que li foti d'hòsties a l'Oppenheimer aquell dels collons de Nolan, i li ensenyi que el cinema està fet per això, per anar a gaudir. Mira, des d'aquí ho dic. Serà la pel·li més taquillera de l'any. No, Així. La pel·li Té més números, taquillera de l'any No. Té serà números. Barbie. Mario. Barbie. Mario. superarà clar, és que Mario. Mario s'ha estrenat aquest any, sí. Ojo amb Barbie. Ojo amb Barbie. I jo, vamos, cap de setmana que l'estrenin estic allà veient a Vestit de Barbie. rosa. Vestit de rosa i amb nines, ninos i tot el que faci falta. A tope. Mira, hauràs d'esperar el 21 de juliol. 21 de juliol s'estrena aquesta Barbie, que jo per mi també és un sí absolut. Tinc ganes de veure més. Aquell teaser que van treure em va encantar i se'm va quedar curtíssim. Tinc moltes ganes de veure què han fet amb això i segur que seran uns jajas al·lucinants i sí, jo crec que farà molts bons números. Tinc moltes ganes de veure-la. Jacint, què acabaves de dir? Oppenheimer, Nolan, no sé què. Que Pues passo 21 palabra, de juliol també, coincideixen en estrena, Oppenheimer, Barbie... Què, Oppenheimer? que el follin. És que aquest tio no puc. Ha fet més mal al cine que bé, o sigui que el petin. Va, tio. Si només amb Interstellar, això. Batman i Per això. Memento ja ha fet més pel cine que Fast X. Me cago en dena. Que poc dius. Jo sí que aniré a veure-la, Pol. Jo segurament aniré a veure-la perquè per mi Nolan és com una pel·li de Tarantino. Si s'estrena una pel·li Exacte. d'aquest director, jo vaig a veure. Exacte. És que, mira, tal qual. No diré res més, sumo a el que diu el Víctor. És un eventillo. Un eventillo. Exacte, a veure la pel·li pel·li de Exacte. Nolan. Hòstia, no sé això a veure vosaltres, però jo de mirar no miraré ni el tràiler. Blue Beetle. Això és una Dia merda. 18 d'agost. A favor, moltes ganes. Això és una merda com una A catedral. veure, Jacint, explica'ns, per què a favor? El còmic m'agrada, veig que l'adaptació és bastant lliure, el tràiler em va semblar bastant encertat el to que li donen, i a mi, tios amb armadures, em posa molt catxondo. Jo passo de veure una pel·li que sembla una barreja entre els Power Rangers i Spy Kids.
Clar, és que són dos productes que Això m'encanten. ho veuré a plataformes quan estigui, però al Clar, és que- cinema... Jo crec que ni això, eh? A mi no m'interessa en absolut. A més, ja et dic, vaig veure el teaser trailer que van fer i era com... el motlle de pel·li d'inici de superheroi, o sigui, el motlle, que ni una coma fora d'aquell motlle de descobreix el poder, no sé què, l'entrenament, el no sé quan... Hòstia, de debò, ho he vist 30 milions de vegades, aquest personatge no m'interessa en absolut, me la pela. No, Blue Velvet a una altra cosa. Jacint! Blue Beetle, no Blue Velvet. Si fos Ai, Blue Velvet. Un Blue Blue Velvet. Velvet 2, el retorno. Amb l'orella, un altre cop apareix una orella. Misterio en Venecia, Oh! 15 de setembre. A favoríssim. A mi la saga que està fent Kenneth Branagh a Camporot em sembla esplèndida i aquest toc obscur, que no té res a veure amb la novel·la, fosc, paranormal, clar, és que ho han ficat tot allà. Hi he d'anar. Moltes ganes. Sí, moltes creus que ganes. tindrà efectes especials semblants als de Mort en el Nilo? Perquè tela, eh? Però què vols dir? No em van volar. Estarà gravada amb croma, també. No, bueno, recordo L'escena una de les imatge que està piràmides com a... és horrible, però... Lo de les piràmides, tio, allò és, vull dir... És una pel·li feta un estudi, ja És que això és el que feia jo a Plató quan estudiava audiovisual, saps? O sigui... No, però més enllà d'això, hòstia, les adaptacions estan molt xules. Modernitzades i estan molt bé, tio. A mi m'agrada molt, també. Un sí d'en Jacint, un sí del Víctor, també, Víctor? Sí, aquesta l'aniré a veure al cine. Jo segurament aquesta la miraré a casa, però la miraré. Fotem-nos una mica de canya. Craven the Hunter. 6 Absolutament d'octubre. a favor. I no he vist Si res, és d'aquestes de Sony que no tenen relació, serà un Morbius d'aquests, però vamos, eh? Sí. Jo ja ni vaig veure ni la 2 de Venom ni Jo- Morbius. Jo tots els dos. Fora. A mi el cinema xorra aquest, Macarrilla, a mi em funciona. Fora. No m'interessa gens. I què me'n dieu? Que això se n'ha sentit a parlar molt aquests dies perquè s'ha estrenat a Cannes. Killers of the Flower Moon, l'última pel·lícula del bo d'en Martin Scorsese. Què? Jo Té bona li pinta. tinc moltes ganes perquè el hype que han creat és impressionant. I per mi també una pel·li de Martin Scorsese, el que sigui, és el que dèiem abans una mica de mini eventillo per un director que, hòstia, doncs, treu una pel·li, són directors importants i s'han de veure. Però depèn, perquè després treu pel·lícules de l'Scorsese que passen desapercebudes, com Silence, que la va estrenar i no hi va anar ni, Bueno, clar, ni ell. anava a fer una obra dolentíssima. Jo és que crec que des de... Com es deia aquella? Des de... Taxi Driver. Sí, No fotis, collons, Taxi Driver. Hòstia. No, des de la Des del del 75. DiCaprio. Quina del deies? Jo crec... El logo. És que no me'n recordo com es Wolf of deia Wall Street aquella. o la de... Sí, des del Lobo de Wall Street que no he vist una pel·li O d'ells. Shutter Island. Anava a dir Shutter des de també és Shutter molt bona, Island. tio. Hòstia, Shutter Island és increïble, tio. Des d'aquella pel·li que no veig cap de l'Scorsese, o sigui que... Bueno, doncs aquí tindrem... Haurem d'esperar el dia 20 d'octubre, tot i que Cannes s'hagi estrenat aquesta setmana. Aquesta li tinc moltes ganes. Dune, part 2. Ara! No he vist ni la primera. Molt a favor, tio. Molt, eh? Si no, Jacint, Denis Villeneuve... És que ho té tot, aquesta pel·li. A mi em va encantar. I si t'has llegit la novel·la i saps cap on... Vaig per la meitat, tio. Tio, però quan fa que estàs a la meitat d'aquesta novel·la? Perquè llegeixo molt poc i llegeixo com un capítol cada mes. Jo puc veure en Pol cada 4 No. anys i sempre em diu la setmana que ve començo a Twitch i m'estic acabant Dune. Pues de Dune, ara estic arribant a on acaba la primera pel·li. O sigui que... Poca broma. Vamos. Poca broma. Sí. Jo, per mi, és un sí absolut. 3 de novembre, tinc moltíssimes ganes i, a més, hi haurà personatges, entre cometes, nous que no surten a la primera, interpretats per actrius com Florence Pugh, i tinc moltes ganes de veure-ho, la veritat. Moltes. 3 de novembre. I, farem una última. Hem començat parlant també amb Marvel i tal, no sé què. The Marvels. Què? Com ho veieu? Nice. 10 de novembre. Bueno, es fotrà una hòstia descomunal. Jo crec que sí. Per la veure també, perquè és protagonitzada per 3 superheroïnes femenines amb molt de hate. O sigui, jo he de dir que la primera pel·li em va agradar, de la Capitana Marvel. Em va semblar entretinguda.
No aniré a veure-la al cine, però quan estigui a Disney Plus, per què no? Jo és que, o sigui, la primera no em va agradar, i no és perquè siguin dones, la veritat, sinó que la primera em va avorrir molt, i clar, vaig veure el tràiler i és que era una barreja entre comèdia, buddy movie, Sembla este cuerpo no es el mío, sèrie B, masses conceptes, i jo em perdo, a mi que siguin molt clars. Jo només diré que crec que la poden fer una mica més interessant depenent de com la relacionin amb el Secret Invasion, no? Que ara comencen a fer una mica de públic, que s'estrenarà... És sèrie, no? Secret Invasion. Sí, o amb la dinastia de Khan, no? Si Si seguiran ho amb el relacionen Khan. bé i tal, amb aquesta fase... Li ficaran no un sé crom què, a la igual. presó, aquell senyor? És... Segur. Pensa que és espacial. Si passa a l'espai, seguirà tot el rotllo de la dinastia de Kang. Així que, no sé, però l'actor, diguem que... Però bueno, és amb l'actor que ho tenen més fàcil si l'han de reemplaçar, no? Perquè diuen, sí, no, vale, doncs en aquest altre univers té aquest altre aspecte. Fumada. Ja està. Sí. A per lo següent. Bueno, anava a dir que és l'última, però ara sí l'última, que l'he vist aquí. Napoleón. És com en Basté sempre Ridley diu el Scott. mateix. Aquesta és l'última pregunta. Ara sí. Ridley L'havíem Scott, de comentar, Napoleón, sí o sí. Joaquin Napoleón, Phoenix. Ridley Scott amb Joaquin Phoenix, tio. O sigui, Ja aniré. És que... clar. sí o sí, no? O sigui, vaja. No A més, m'interessa gens. el que no té encara és data d'estrena, és a dir, que encara es pot estrenar o a finals d'aquest any o a principis del que ve. O sigui que... L'únic Napoleón que m'interessa és el de les aventures de Billy Ted. I el de Dinamite. Exacte, i el de Dinamite. Doncs, nice. Jo crec que hem fotut un repàs brutal a les futures estrenes i hem donat els nostres punts de vista, si les esperem amb ganes, si no, o què n'esperem d'elles. Així que jo crec que ho podem deixar aquí. No, és un plaer, però em sembla que fins aquí 4 mesos no cal que tornem a gravar. Jo m'agafo una pausa perquè... Molta feina avui, Hem fet molta feina. I jo tinc gana, he de fer el dinar per la família, que arribaran dintre un moment i no he preparat res, no sé vosaltres, però bueno. Jo tinc pipi, així que necessito marxar ja, perquè estic a punt de pixar-me aquí, així que, amics, jo us deixo. Aquí. Mare meva. Un amb fer-li el dinar a la filla, l'altre que té pipi, de debò. O sigui, no sé què faig aquí, colla de boomers. Va, ens veiem aviat. Porteu-vos bé. Adéu. Adéu.